En català hi ha majoritàriament dos tipus d'accents gràfics, l'accent greu o obert i l'accent agut o tancat. Si volem accentuar la A, és fàcil i sempre igual. La A sempre porta l'accent greu. Càlid, ràpid, gràcies, Perpinyà. Si volem accentuar la I i la U, també és molt fàcil, ja que sempre tenen l'accent agut. Matí, jardí, útil, algú. La E i la O són les úniques lletres on l'accent varia, però com ho fem per saber si porten accent obert o tancat? Tot primer, la diferència entre accent obert i tancat se pot sentir si escoltem bé. L'accent greu de cafè o francès no sona pas com l'accent agut de congrés o progrés. De la mateixa manera, la O tancada de sabó o qüestió és diferent de la O oberta de arròs o això. És la mateixa diferència que retrobem en francès quan pronunciem la O de poser i donne. Si arribeu a distingir aquests sons, us estalviareu d'aprendre la regla que comporta excepcions. En general, la E acostuma a portar accent obert, però hi ha quelques excepcions. Congrés, créixer, església. En general, la O final té accent agut, perdó, camió, canigó. Però hi ha excepcions, això, allò, però, repòs. En les paraules planes i esdrúixoles, la O va sovint amb accent obert. Història, glòria, mòbil. Però un altre cop hi ha excepcions. Estómac, fórmula, córrer. Per l'essencial, recordeu que la lletra A sempre porta l'accent gràfic obert, A. La lletra I i la lletra U sempre porten l'accent tancat gràfic, I, U. Les lletres E i O poden portar l'accent obert o tancat, ja que se poden pronunciar de dues maneres diferents.